Hola, hola! Ara hem canviat la ruta de la Serrania de Ronda per anar a fer el sostre a la península, al Mulhacent, amb 3.482 metres. Ah, que sí? Sí. Molt bé, no tenim... ja no hi ha molta neu, però... el tenim allà al darrere. Ja es veu, està un poco pelau, pelau, pelau. Només hi ha l'home de l'esquerra per on puja el camí. Per res, anem en direcció al refugi de Poqueira. Another mind is crying behind the curtain in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore? Què tal? Hola. Hola! Bon dia! Avui farà un dia genial i sensacional! Què passa? Doncs mira, aquí ja esmorzant el cim. De on? Molt bé. A 3.483 metres. Teu sostre, eh? D'alçada. Bueno, molt bé, pues nada. Vam a seguir ara cap abajo. Els dits, bye.